Venga, ya falta poco. Ah, tú explicaré yo, porque no lo escuchas a la manera. Sí. Un bosco en mis manos. Jenny. Ara estem, ara? Estem aquí a la telefonista Autorogros. Llavors ara això serà baixada, passem per una colladeta sí. I arribem a Santa Maria de Montnegre. Aquí esmorzarem, perquè és just a meitat de camí, és el lloc adequat per esmorzar. I després baixem per aquí, enllacem amb el GR92, GR92-92, fins aquí. O sigui que ara serà baixada fins a Santa Maria i l'altre serà lleugera baixada i planer. Ja està. Sí.